Estem, per acabar, satisfets i agraïts per la col·laboració de tantes entitats, institucions, de tanta col·laboració que trobem en aquest projecte. Crec que és una de les claus de la seva necessitat, de la seva idoneïtat, i també agraït per la confiança als presentadors que faran que aquesta mostra sigui encara un dels espais de reflexió i de debat més amplis que puguem trobar al nostre país sobre cinema i espiritualitat, almenys, no? I que permeti no només visionar passivament, sinó actuar, sinó més activament promoure la reflexió. Hem preparat una selecció de 11 llargmetratges, en molts casos, com és marca de la casa de la mostra, acompanyats per presentacions d'expertes i experts en la cinematografia de l'Olmi i en cinema italià, i trobo personalment que aquesta retrospectiva és una oportunitat extraordinària per conèixer de prop una carrera extensa de més de 60 anys i molt diversa, de qui va ser un dels hereus més significatius de l'esperit de compromís social i transformació estètica que va caracteritzar el primer neorealisme italià. En un moment en què aquest esperit original ja estava una mica aigualit, podríem dir, l'Hermano Olmi renova la seva aposta pels valors humanistes, crítics, de compromís, d'atenció per la gent humil, i ens proposa una cinematografia que, com dic, s'endinsa fins a principis del segle XXI, des dels anys 50 del segle XX. En aquest moment el cinema espiritual té una presència molt forta tant a la pantalla petita com a les pantalles grans, no? O sigui, de fet, que avui estem preparant pel·lícules entorn, per exemple, de la figura de Jesús, Scorsese, Malik Gibson i alguna més, això ja és únicament una mostra de la preocupació de l'ésser humà, i també el fet que el cinema es permet arribar al coneixement de tradicions religioses que potser estan allunyades de la nostra pròpia tradició, però són interessants almenys conèixer aquesta realitat. Això ha sigut la intuïció que ha tingut la mostra fa molts anys. Hem de dir que a Catalunya tenim una de les primeres realitats on es mostra el cinema espiritual, i per això també tenim un fons filmogràfic que està a la pàgina web de la Direcció General, que mostra tot el recorregut des de les diferents tradicions religioses de la presència del cinema.